Abans de començar, voldria comentar que aquestes persones que han pujat aquí, aquests companys, aquests grups, aquestes escoles que ens han explicat els pilotatges, són un exemple de totes les persones que vau estar fa un any ja en aquesta primera edició d'EduHack. I sabem que estan aquí, perquè els tenim controlats. I tots vosaltres també vau ser protagonistes fa un any d'aquesta jornada. Per tant, us demanem, sisplau, a tots els que heu participat en alguna de les fases d'EduHack, fa un any, el 20 de febrer, el pilotatge, durant el refinament, sisplau, poseu-vos de peu. Ningú? Vinga, amunt. Doncs a tots vosaltres que torneu a estar aquí, a tots vosaltres, moltes, moltes gràcies per deixar-vos enredar una altra vegada. I serà per alguna cosa. Serà per alguna cosa que torneu a estar aquí. Al llarg de les presentacions que han fet els companys que han estat pilotant aquestes experiències, us han explicat, en realitat, què han après pel camí. Què han compartit, què els ha aportat la seva experiència, però no només a ells com a docents, sinó també als alumnes i també als seus propis centres. I també ens han explicat que aquest és un procés que volen tornar a emprendre, que no ha estat fàcil, que han tingut dificultats, han anat endavant i endarrere, però que els ha il·lusionat i que els ha enriquit com a docents, com a centre, com a aula i en els seus alumnes. Us van preguntar a l'hora d'inscriure-us en aquesta jornada quin era el vostre interès per participar en aquesta segona edició d'EduHack. I ens vau donar moltes respostes molt interessants. Per exemple, hi havia gent que deia comentaris com ara: estem interessats com a escola a donar un tomb a la manera d'ensenyar. O innovar i buscar excel·lència donant resposta a les noves necessitats dels alumnes i del claustre de professors. Compartir experiències amb els diferents agents de l'àmbit educatiu, agafar noves idees. O conèixer experiències pilot que tenen com a denominador comú el fet de transformar l'educació. Esperem que aquests comentaris que ens heu fet arribar a la segona edició d'EduHack estiguin a l'alçada de les vostres expectatives. Però estem segurs que entre tots ho aconseguirem, perquè aquesta és una feina de tots. Perquè volem fer xarxa i volem compartir docents, futurs docents també, perquè en ells tenim el futur de l'educació, experts del món de la tecnologia, experts del món de l'ensenyament. I des d'EmSchools, què us volem proporcionar? Doncs, com a organitzadors d'EduHack, el que pretenem és donar-vos acompanyament, recolzament en la metodologia, posar-vos a l'abast materials, eines, recursos, espais virtuals, espais presencials, ajudar-vos a crear junts, proporcionar reconeixement a la vostra tasca, però sobretot, engrescar-vos, engrescar-nos i fer tot aquest camí plegats. Qui és el protagonista d'EduHack? Qui són els protagonistes? Els protagonistes no som nosaltres, els protagonistes són els vostres alumnes. Són en ells en qui centreu l'educació, els esforços, a qui intenteu donar un ensenyament de qualitat, enriquidor, motivador, lligat amb la realitat que els envolta, i fer-los plenament competents. I per aconseguir això, som els docents, els futurs docents, els experts, els agents del canvi. I és a tots vosaltres a qui es dirigeix aquesta nova edició d'EduHack 2017. Com ho farem? La segona edició d'EduHack, la EduHack 2017, seguirà el mateix procés que la primera. La dividirem en quatre fases. La primera fase serà una fase de preparació. La segona se centrarà en la jornada de posta en marxa. Seguirà una fase de refinament de la proposta i, per últim, una fase de pilotatge de les propostes abans de poder-ho compartir amb tota la comunitat educativa a través de la plataforma Toolbox i d'altres plataformes. I tot aquest procés
es durà a terme de forma compartida, col·laborativa, en espais de trobada presencials, virtuals i amb el suport dels experts i recursos en línia. On farem aquesta segona edició d'EduHack? Com us ha comentat abans el David, quan parlava de les xifres de la primera edició d'EduHack i us ha presentat el mapa de Catalunya, el que volem és que tot el mapa estigui ple de punts. I per aconseguir que tot aquest mapa estigui ple de punts, la nostra intenció és que la jornada inicial es faci de forma simultània a diferents seus, en lloc d'una única seu. D'aquesta manera, facilitar la formació de grups en el territori. Quan? El procés d'EduHack seguirà un cicle de dos cursos escolars, exactament com hem fet en aquesta edició. Tot i que aquest procés de dos cursos pot ser menor en funció de la proposta i de com es dugui a terme el pilotatge. Però, en general, en el primer curs, és a dir, en el curs 2017-2018, el que farem serà definir la proposta, refinar-la, i en el curs 2018-2019, pilotar-la en els diferents centres. Creiem que només des del pilotatge, des d'aquest provar, com ens comentava la Susana, des d'aquesta avaluació dins de les aules, podem veure com aquestes propostes acaben de ser ben definides i aprofitables. I aquesta és la línia del temps. Aquest és el procés complet d'aquesta segona edició d'EduHack. Fixeu-vos que comença tot plegat amb aquesta jornada, on estem ara tots nosaltres. Però que ja teniu una cita d'aquí a no res, que és el maig d'aquest mateix any. El maig del 2017 obrirem un període de preinscripció en el qual tots vosaltres, els interessats, podreu apuntar-vos i donar ja unes primeres propostes que us interessaria treballar dins del procés EduHack. Us demanarem que ens expliqueu quines propostes voleu dur a terme, si és de forma individual, en el vostre centre, en grups, perquè el següent pas és, al setembre, a l'inici del curs 2017-2018, obrir la inscripció i fer públiques totes les propostes que ens heu fet arribar, de forma que cadascú de vosaltres, en el moment de fer la inscripció, pugui decidir a quina proposta vol treballar, col·laborar, compartir. Tot això perquè al novembre del 2017, és a dir, a principis del curs vinent, farem la primera jornada presencial. Igual que la que vam fer el 20 de febrer del 2016, ens trobarem en aquestes jornades que volem que siguin simultànies a diferents seus. Aquí arrencarà i aquí començarem a treballar com a EduHackers. A partir del novembre i fins a final de curs, és a dir, fins al juny del 2018, totes aquestes propostes, aquests grups creats, seguiran treballant per refinar-les, per acabar de polir, perquè a principis del 2018-2019, és a dir, al setembre, obrir aquestes propostes ja refinades a tots els centres que vulguin dur-les a terme com a pilotatge. És important que els centres que han definit les propostes participin en el pilotatge, però com també hem vist amb el que ens han estat explicant, que centres no dissenyadors els duguin a terme perquè vegin com s'ha d'implementar i trobar des de l'altre angle del no disseny què funciona, què no funciona i què s'ha de canviar. És la forma d'avaluar. Aquest pilotatge s'iniciarà al setembre i acabarà el juny del 2019, on farem finalment la presentació dels pilotatges. Aquestes són les dates fonamentals. Pel camí hi haurà altres trobades. Al llarg del refinament, és a dir, al llarg del curs 2017-2018, tindrem trobades presencials per poder compartir entre tots els grups aquestes propostes que s'han creat i que s'estan refinant. Igualment, durant el procés de pilotatge, tindrem també algunes trobades presencials. Les propostes d'aquesta segona edició d'EduHack 2017 estaran totes sota el paraigua dels objectius del desenvolupament sostenible del mil·lenni de les Nacions Unides.
Dins d'aquest paraigües, d'aquests 17 objectius, segur que hi trobareu un espai per poder desenvolupar la vostra proposta, però creiem que donar aquest entorn a les propostes ens acosta a un objectiu comú. Al llarg del període de preinscripció ha de servir aquest paraigües per recollir totes les vostres propostes i oferir-les en el moment de la inscripció a les persones que estan interessades en formar aquests equips de disseny. I ens preguntarem, o us preguntareu tots plegats, què vol dir una proposta EduHack? O sigui, què s'espera de les nostres propostes, a part de que estiguin en aquest paraigües del repte dels objectius del mil·lenni? Una proposta EduHack ha de ser un projecte que incorpori la tecnologia. Com deia el Javi, no aprendre tecnologia, sinó incorporar-la, fer-la com una eina, com un mitjà, amb intenció de transformar el centre, de transformar l'aula, de transformar el vostre ensenyament i l'aprenentatge dels vostres alumnes, que tinguin una mirada competencial, involucrar el màxim d'equips per fer multidisciplinar aquest projecte, evidentment que siguin inclusives i que estiguin connectades amb l'entorn dels alumnes, amb l'entorn del centre, amb l'entorn de vosaltres docents i futurs docents. I ja per acabar, ha sigut una tarda molt intensa, us volem donar la primera instrucció EduHack, perquè ja sou EduHackers. Esteu aquí, esteu aguantant-nos aquesta hora ja, i la primera instrucció és la següent. Parleu amb els vostres companys i companyes del centre, mireu-vos al centre, mireu-vos la vostra aula, les vostres aules, els alumnes, us els mireu amb ulls d'EduHacker i comenceu a explorar, comenceu a compartir idees, estigueu pendents del correu, perquè us enviarem un correu per avisar-vos quan comença aquesta preinscripció, perquè la realitat és que això ja ha començat ara. En aquests moments comença amb vosaltres la segona edició EduHack 2017. Moltes gràcies.